Escolta amb lentitud. Escolta amb lentitud, amb atenció creixent, això que et dic. Això que et dic no s'acaba mai. La vida, si no és eterna, no té sentit. I si és eterna, quin sentit deu tenir l'eternitat? Una de dues, les vides. O no, totes dues, un pa de sofre i mel per al sopar dels damnats. Escolta el nom que no s'acaba mai del cap de taula. Passatger. I és que els dies no passen, sinó rebassen les emocions, i les fulles caigudes s'esvoloten i enlairen, dansen al ritme del caprici, de la natura i del vent. I les pàgines del llibre es fan feixugues i passades, si no escrius en llapis fi, un record, una enyorança. I darrere cada porta, que veus tancada, surten arcs de Sant Martí i roselles que enroixeixen les habitacions. I com bufa el vent impertorbable que correu la buida, com es lleva a l'horitzó a l'eclipsi de la vida, i com l'ansietat s'estén i enverina la sang, a les artèries i les venes d'un cervell mig adormit. I en els cants ancestrals he trobat el descans, el silenci de la pena que porto cosida a la pell de vidre. I em deixaria endur per l'inèrcia, endur per la direcció del mitjorn i de la creu del sud que m'apropa a les cultures de l'inici, del començament del tot. I és en aquests rius encisadors on refloreixen les teranyines del passat i cerquem els miracles. El poema Wisława. La Szymborska s'ha mort. Jo també moriré algun dia. Posem per cas que sóc la Szymborska i amb les mans creuades espero el darrer comiat dels lectors fetichistes. Sentiré els pensaments de la gent que anirà passant com Conxita als peus del talud. Amb els temps que corren, opino que escriure poesia és com mastegar xiclet i fer globus impossibles que quan exploten acaben empastifant el nas per altre cop repetir l'acció com una mena de vici compulsiu que sabem que no porta enlloc. La poesia, per tant, és una frontissa que compleix el destí del doble llenguatge. Si has volgut parlar clar, no has dit el que deies. Ai, si tot fos tan fàcil com desplegar les ales de la metàfora. Però els poemes són amants imperfectes, mala peça al teler, esperant un lector atent i sensible als peus del darrer comiat. Tu ja ho sabies, que som un riu sense voluntat. Descansa en pau, Wisława, i que el vístula inundi el teu cor ara inaccessible. El que escrivim en vida forma part del cercle que es dissol entre les aigües. Som allò que callem. Ni tu tens un palau, ni jo una vall on punxar-me amb la teva rosa blava, perquè sols un intent de claredat i unes humils, esteses mans que s'obren a les íntimes veus que ens fan al món, poden parlar amb encant de la grandesa. Te'n recordes? Els versos que llegíem en capvespres caient en purs missatges, l'amor com una sola soledat, protegint-nos el goig, la pau, la cambra de la plural perplexitat del buit. I digues, quan se'ns han obert les places, els carrers que han vist créixer els nostres anys, els edificis que ens han pres la mida. Posa't, amor, el clar vestit del temps i obre la porta que ens impulsa els rostres, d'on hem vingut, on som, cap a on morim, i aquest llibre que parla de nosaltres, els noms de les ciutats que ens han vestit.
Viajero, contemplando el mar de bloques, se entrega a su mirada cual la sangre mana de la herida. Calla y mira a él, aupado a estas crestas de Santa Eulalia, a donde le ha traído un autobús de línea, el 800. Ve a lo lejos teselas de mar erguido entre los últimos edificios del litoral. Viajero, contemplando el mar de bloques, se desovillan a sus pies las calles que han trepado arduamente a lo largo de los años para tener fuente y el descanso caudal su desembocadura. Calles que trepan arduamente como arañazos de Caín. No hay en el mundo calle que no sea del mito y la liturgia antes que de la historia o línea de arquitecto. Que no, porfiaba el niño que hace tanto fue el viajero sobre el mar de bloques. Que no, que dice mi padre que a Santa Coloma nadie la hizo, que un ángel la pescó en el río. Vibró el sedal, como tañida, vibró la cuerda y en círculos concéntricos el agua se fue abriendo para que tú emergieras, ciudad, entre una explosión de burbujas. Aún no había niños que te celebraran, ni fábricas que bufaran penachos de humo a tus cielos. Salías coronada entonces de algas y de arena, y una explosión de burbujas te anunciaba al ámbito de luz, idéntico al perfil de tu silueta que te estaba esperando. Un dios menor, un diosecillo niño, un duende, un ángel, te pescó de este modo y te puso a secar, cumpliendo sin saberlo tu designio. Luego olvidó su pieza y dejada tu suerte ya ocupabas el preciso lugar que te correspondía. Instalado en la herida de este ocaso de abril, el viajero contempla el mar de bloques, los bloques dispuestos en terrazas, como viñas, o amontonados al albur de una mano de dados, tejido que incesantemente se recompone en la obediencia a leyes inconfesables, porque no hay inocencia cuya cáscara, más temprano que tarde, no sucumba al pico de la experiencia. Aquí el anfiteatro de Santa Eulalia, trozos de muro, a darbe a espaldas de un residuo de villa todavía enraizada en roca virgen. Y el viajero comprende, viajero contemplando el mar de bloques, que se vive y se muere sobre escombros, que sobre escombros y con ellos se construye siempre. Cae la tarde y el viajero ya adivina el parpadeo de las luces que a lo lejos van marcando su retorno. Pi cremat. Pins de Grècia, de Galícia, pins del Berguedà, del Bages, del Solsonès o el Garraf, que ja heu sofert els rampells i els capricis dels déus dels homes i dels déus dels pins, ara potser us retirin per fer paper, si resta un xic de fusta aprofitable, mentre se'n va el fum, que en cruel paradoxa us fa contribuir a l'escalfament global. Pins que heu tastat ja llamps, benzina, guspires o llumins. Si tal vegada, doncs, sereu paper, com aquest on ara escric sobre vosaltres, és just que les paraules sobre el paper us defensin i que la indignació brolli de cada fibra. Pins d'Itàlia o de Grècia, pins d'aquí, pins que voregeu les planes treballades, pins de les muntanyes des d'on es guaita el nostre mar tan blau, sapiguem també que no tot és mort, que us han donat la vida un grapat d'homes i dones que lluitaven per apagar el foc. The stars shining bright above you. The night breezes seem to whisper, I love you. Birds singing in the sycamore tree. Dream a little dream of me. Say nighty night and kiss me. Just